la por, molta por. A les residències hi havia tant els treballadors com els propis residents i nosaltres teníem por. El 8 d'abril va ser el dia que el Departament de Salut va assumir la gestió de les residències i la nostra feina era que els treballadors confiessin en nosaltres, es deixessin assessorar, es deixessin formar i els expliquessin tot el que eren la normativa de seguretat. Però si a sobre la Covid entrava a la residència i tenies pacients amb Covid, la nostra feina era atendre'ls allà, perquè és casa seva i era on podien estar acompanyats. I a tenir cura de que si arribava un final de vida, acompanyar al màxim com si fos la seva família, que de fet és el que era. Els avis, els que han marxat acompanyats. Vam aconseguir un tracte amb ells de tocar-los vestits de marcianos o d'astronautes, perquè ja no sabíem ben bé què érem, però poder-los tocar, poder parlar, veure que ells van entomar aquell entorn diferent doncs d'una bona manera, perquè crec que se sentien protegits i era la idea, no? I nosaltres doncs ploràvem, reien, arribàvem a casa i jo crec que tots callàvem perquè realment era molt intens tot el que estàvem vivint.